Avui estem en un nou episodi de Saps qui és? Els concursants són... Ainhoa, Martín, Emma. I ara demanarem a algú del públic per vindre a fer una mímica d'una persona o un animal i que passi. Massa. Que raro. A ver, una altra vegada. Bueno, espera, Martina. Un gat? No? Vale. Un lleó? Lleó? Vale. Un tigre? Tigre? Vale, molt bona. Tu ja has avançat i has quedat allà. L'Ainhoa té un punt i que arribi a 3 punts, guany. Ara l'Iu, que es diu Iu, farà una cosa que li ha dit el Lulo i a veure què tal. Vale, Eva. Sí, sí. El Eloi. Vale, a la primera, mare meva. La Martina té 0 punts, l'Ainhoa 1 punt i la Emma 1 punt. I ara, a continuació, el Iu farà una altra mímica d'algun personatge o algo. Martina? Un gos. Mare meva, tota la primera, molt bona. La Emma porta un punt, la Martina porta un punt i la Ainhoa també. Molt bé. Doncs que està molt bé. I a veure la mímica del Iu que li ha dit el presentador Tom, bueno, el director, i a veure què tal. Sembla pesadeta, eh? A veure, Martina. No, quasi. Ainhoa. Una busa? No. Una... Ai, la Emma. Un ocell? Una... La Martina? No, no. Que jo sé que dona l'altre. Vale, dos oportunitats, una oportunitat per cada i ja està, eh? Martina? Ho pot tornar a fer, eh? No. Vale, sí, sí, ara sí. Tu. Vale, Martina? Un mosquit? Mare meva, quina sort a l'última oportunitat. La Emma porta un punt, la Martina 2 quasi per guanyar i la Ainhoa 1. I ara mateix el Lulo li ha dit una altra vegada a l'Iu una mímica i el Liu ho farà. Oh, apareix un... Martina? Buda. Buda? El Filip. El Filip? Mare meva! Ara mateix la Emma porta 2 punts, la Martina 2 punts i la Ainhoa 1 punt. A veure què tal li ha dit el senyor Tom a l'Iu per fer i, bueno, endavant. Sembla un animal. Jo no ho faig a casa, això. Vale, Ainhoa. Un goril·la. Un goril·la? No. Un gat. Un gat?
Martín. Un mono. Un bolo. No, no sé. Los apps. Bueno, fes una altra vegada. Martina? Una vaca. Una vaca? Mare meva! Molt bona, has passat! Has guanyat, molt bé. I la Martina ha sigut la guanyadora. A veure, aixeca't. Aquesta és la Martina i ha guanyat, molt bé. Adéu!